Bé, estic aquí per presentar aquest llibre sobre les declaracions dels nens, les nenes i les adolescents que s'ha fet pel meu deixeble xilè Cristian Contreras. Ha dirigit aquesta obra que està composada de diversos articles sobre aquesta matèria tan sumament complexa amb la pràctica judicial i que implica, evidentment, una vulnerabilitat de les persones implicades d'una manera veritablement important. A partir d'aquí s'han fet una sèrie d'estudis de diferents autors, tots ells molt entregats, diríem, amb la matèria i que han aconseguit abocar el fet de que aquesta prova no és exactament un interrogatori tradicional, com el que caldria pensar si fóssim majors d'edat, sinó que cal fer-la d'una manera que protegeixi aquests infants i aquests adolescents. Jo mateix he fet un article amb aquest llibre, amb el qual, efectivament, el que dic és: deixeu-vos estar dels interrogatoris i feu directament una prova pericial amb una entrevista cognitiva a càrrec dels autèntics experts en la matèria, que són els psicòlegs del testimoni.